incongruències. Volia marxar, però em quedava. Dels meus peus sortien dues invisibles arrels, les quals s'ancoraven dins aquell terra gris, i una ombra de somrís s'emportava l'amarga veritat dels meus llavis. Dins els abstractes pensaments era senzill sortir d'allà, però a la vegada difícil dir adéu. Podia ser un no rotund, com un huracà, o potser un sí, amable, senzill i esperat, de paciència. Terra d'anhels enfrontats i aires bloquejats, segons de dubtes i laments, els quals s'amaguen però mai s'obliden. Mai.